Reconèixer la feina dels professionals del teatre i la dansa és l'objectiu dels Premis Escènica, que han nascut amb el nou any. Opten a aquest guardó els espectacles produïts a la nostra illa que s'hagin estrenat a partir de l'1 de gener de 2009. A causa de la retallada del pressupost de tots els departaments de cultura de les institucions, el premi no tindrà una compensació econòmica pels guanyadors, sinó l'aplaudiment de la crítica. Els artífexs esperen que sigui una manera de promocionar les arts escèniques.